La Generalitat preveu crear una ruta de bus exprés entre Vilanova i la Geltrú i Igualada a partir del 2024, un cop estigui enllestit el desdoblament de la C-15. Ho ha anunciat aquest dimarts el delegat del govern al Penedès, David Alcézar, que també ha informat que les obres avancen a un ritme correcte i ha lamentat les afectacions que estan generant a la mobilitat intercomarcal. Alcézar ha garantit que les afectacions més greus de les obres de la C-15 acabaran els propers mesos i ha recordat que la inversió de l'obra és de 79 milions d'euros. Sobre la seva finalització, preveu que es pugui posar en marxa tota l'ampliació durant el 2024. Serà aleshores, ha dit, quan el govern implementarà una línia de bus ràpida que recorrerà l'eix diagonal entre Vilanova i Igualada.